Bona tarda a tothom. Anem a començar doncs la conferència d'aquesta tarda, que celebrem, com sabeu, els 40 anys de la Societat Andorrana de Ciències i també 40 anys de l'evolució del món. No tractarem, lògicament, en el cicle de conferències de tots els àmbits i de tot el que es podria dir, però sí que volem donar un especial relleu a aquests temes que han evolucionat bastant en el mateix temps, no? Perquè hi ha disciplines doncs, de que aquests 40 anys han sigut relativament poc pròspers pel que fa doncs, a l'acumulació de coneixement, però en canvi hi ha disciplines, doncs, com parlarem avui d'aquesta branca de la biologia, que és la genètica, doncs, que en aquests 40 anys ha fet un creixement exponencial, sabem moltes més coses i de cara al futur doncs, s'albira de que encara hi haurà moltes més descobertes que ens ajudaran a la nostra vida diària i de cara al futur. Per parlar d'aquest tema, que doncs, s'enllaça bastant amb la conferència anterior que va impartir el Josep Vilanova, que anava doncs, si calia controlar la investigació científica, de fet, el que hem de fer és promoure-la, potenciar-la i, lògicament, doncs, també. També, no? Però en aquest camp de la genètica doncs, hi ha molt a fer, s'ha fet molt en poc temps i doncs, hem trobat doncs, la conferenciant ideal perquè és una persona que té una gran experiència, és catedràtica de genètica de la Universitat de Barcelona, però a més està posada en altres centres d'investigació, l'Institut d'Investigacions Biomèdiques, a la xarxa de malalties estranyes, a l'Institut de Biomedicina de la Universitat de Barcelona, a l'Institut de Recerca de Sant Joan de Déu. És també membre de l'Observatori de Bioètica de la Universitat de Barcelona i, per tant, doncs, pensem que és la persona més apropiada per posar-nos al dia de com ha estat aquesta evolució, que, com ella diu, ha sigut revolució, perquè ha sigut, doncs, en molt poc temps s'han fet grans coses i doncs, volem doncs, que ens faci partícips d'una petita part de tota la quantitat de coneixement que ella ens pot aportar. Doncs, Gemma, quan vulguis, endavant. Em posaré aquí perquè així sí? Em sentirà millor, no? No, no, aquell també va, no? Sí, sí. Perfecte. Vale. Bé. En primer lloc, us volia agrair a la Societat Andorrana de Ciències d'haver-me convidat. Per mi és un plaer, però també és un honor. I una mica es tornar als meus orígens. Com molt bé diu el meu cognom, Marfany, Marfany és un cognom andorrà. Amb el meu pare hem fet tota la història del cognom Marfany Andorra, seguint de totes les parròquies. I això va començar fa molts anys, no? Amb un avantpassat nostre, que era de l'Auvergne i que estava aquí, no? Tocant aquí a Occitània, i que es va casar amb una pubilla andorrana. I es deia Paul Marfany, però amb la grafia doncs, escrit com els francesos, i se'l va canviar, se'l va catalanitzar. I a partir d'aquest punt, fins ara, estem parlant del 1600, crec, o sigui, imagineu quants Marfanys n'hi ha, no? Ni aquí ni a la sala n'hi ha, amb els quals compartim, com veureu, més que el nom. Volia parlar-vos de revolució. Avui m'ho han preguntat justament a la ràdio, no? Nacional d'Andorra, i em deien, i per què no evolució? Per què parles de revolució? Dic, perquè l'evolució és una cosa que és com més lineal, no? Tens unes bases i va creixent, i una mica pots anar preveient cap a on va creixent i cap a on va. Però la revolució és quan les coses canvien tant que sembla mentida que vinguin d'on venen. El que jo us explicaré avui semblava fa 40 anys ciència-ficció.
Quan jo vaig estudiar la carrera, tot el que us explicaré era impossible. Només estaven els llibres de ciència-ficció. I el que us explicaré és que ja no hi ha ciència-ficció, ja és aquí, existeix, potser no al costat de casa, potser és en aquest altre país, aquí, allà, però en els laboratoris s'està fent. I per tant és una cosa que hem de tenir en compte, perquè el món és global, la recerca es fa tot arreu, i el coneixement que genera també ens pertany a tots. Llavors em sembla que és molt poètic venir aquí i explicar-vos una miqueta, un tastet d'allò que faig. I de tota la genètica, he escollit alguns dels temes de la genètica per no cansar-vos. Anem a veure... Sí. Bueno, començarem molt més abans de fa 40 anys. Començarem pel que molts de vosaltres segurament penseu, quan penseu en genètica, penseu en els pèsols de Mendel. La genètica va començar com a ciència, realment com a ciència, amb els experiments que va fer en la seva abadia, i estem parlant doncs, de fa bastants anys, fa més de 150 anys. Però això va anar molt lent. En aquell moment sí que va ser tot i que va estar durant molt temps desconegut, sí que va evolucionar lentament. Passem bastants més anys, gairebé 100 anys, i parlem de l'any 1953, amb Watson i Crick, que van proposar l'estructura de l'ADN. Des d'aquests 90 anys que van passar, diguem-ne que la genètica era una genètica clàssica, una genètica d'anar creuant plantes, anar creuant animals i a veure què passava. I anem a estudiar-ho d'una manera bastant indirecta. A la que es troba quin és el material genètic, a la que es troba quin és el manual d'instruccions, sabem quin és, però l'hem de llegir, tot s'ha accelerat molt. I vam començar a llegir-lo i a llegir-lo correctament en l'any 77, quan Fred Sanger, que potser el coneixeu, però té dos premis Nobel, va d'alguna manera dissenyar, va pensar una manera de com podíem agafar el que era aquesta molècula tan llarga, que és el nostre manual d'instruccions, i anar-lo llegint com si fos lletra a lletres, com si nosaltres tinguéssim una novel·la, sabem que tenim la novel·la, però l'hem de llegir. I ell ens va ensenyar com llegir-la lletra a lletra. Després hem de saber on estan les paraules, com són les frases, quin és el significat del paràgraf, del capítol, sí, però primer l'has de llegir, i si no el saps llegir, mai no el podràs interpretar. Anirem avançant ràpidament, però vosaltres hem dit 40 anys. Bueno, el 77 ja estem a prop. Però faré un salt qualitatiu, perquè quan fa 40 anys, al voltant dels anys 90, 80, 90, va haver-hi un gran projecte, que s'anomena el projecte humà, en què s'hi van apuntar molts investigadors d'Estats Units, però no exclusivament d'Estats Units, també del Japó, també d'Anglaterra, també de França, també d'Alemanya. Algun altre país hi va contribuir menys. Sobretot als Estats Units hi va posar molts diners. I això va dur a que l'any 2001, i això no fa tant, tots nosaltres estàvem en aquest món i ja tenim una vida, doncs l'any 2001 va sortir publicat l'esborrany, és a dir, totes les lletres seguides de la gran novel·la, que no és una novel·la, són molts llibres, del que és el nostre genoma, del que som nosaltres. I des de llavors el que estem intentant és cada vegada comprendre millor què hi ha en aquesta novel·la. Primer picava en pedra, i era així, la feina era molt manual, era difícil, i no té res a veure amb quan el 2010 va sorgir una nova tecnologia que se'n diu seqüenciació massiva. I amb aquesta seqüenciació massiva, en lloc d'anar a pedra, com si diguéssim, com si anéssim llaurant encara amb una aixada, imagineu-vos que ara el que tenim és grans màquines que automàticament són capaces de llaurar i de sembrar i de fer-ho tot. Doncs és això. La seqüenciació massiva ens permet agafar, si jo ara aquí doncs, tingués un got d'aigua i begués, en les cèl·lules de la meva boca que he deixat allà, se pot agafar el meu ADN i seqüenciar tot el meu manual d'instruccions. Igual del mi, que de qualsevol persona, si és de sang, si és d'un cabell, o evidentment d'animals, si agafo mostres d'animals. I això és possible per la seqüenciació massiva. I ja, l'última que us faig de timeline, que se'n diu, no?, d'una mica d'història, el 2015, que això sí que ja estem ben a propet, hem trobat la manera de no només llegir el material genètic, sinó editar-lo. I editar vol dir, igual que nosaltres, quan tenim a l'ordinador un text i diem em sembla que m'he equivocat en aquesta paraula, la busques, la trobes, l'esborres i la canvies. Això és una edició, una cosa molt fina, molt precisa i saber-la buscar dins d'un gran marc magnum, no?, de text.
Això, la tecnologia que ho permet s'anomena CRISPR, que són les lletres que veiem aquí, i que després us en parlaré. Per tant, us acabo de fer com una mica de des d'on venim, però ara us aparteu el cinturó, perquè ara venen les corbes, i ara m'acompanyeu en aquest viatge. Comencem per una cosa senzilla. Si us poso aquesta imatge, és igual que vagi a una escola, que vingui aquí, tothom diu, bueno, això és un òvul i un espermatozoide. Sí, sí, és així. Això, en teoria, quan es fusioni, serà la primera cèl·lula d'un individu, en aquest cas humà. Clar, en aquest òvul i en aquest espermatozoide hi ha coses. Hi ha ADN. La mare ha posat 23 cromosomes i el pare 23 més. Per què hem posat 23 i 23? Bueno, perquè els humans, l'espècie humana, tenim 46 cromosomes, però estan aparellats, van en parelles. Per tant, tenim 23 parelles. Fixeu-vos que aquí va de la 1 fins a la 22, va per mides, i veieu que hi ha com dos pals en l'1, dos en el 2, dos en el 3, sí? Són dos cromosomes, un de pare i un de mare. Per cada un d'aquests, un de pare i un de mare. Fins que arribem al número 23, que veieu que aquí hi ha una X i una Y, bueno, això en els mamífers, i nosaltres som mamífers, la combinatòria XY determinen, en principi, si no passa res, determinen el sexe biològic, mascle o femella, i per tant els mamífers, si tens XY, en principi sortirà un mascle, i si és XX sortirà una femella. Però clar, acabo de dir una cosa molt important. Us acabo de dir que vosaltres, tot i que teniu una casa, i potser teniu un cotxe, i potser teniu la vostra roba, el vostre ADN no és vostre, meitat de pare i meitat de mare. Però com que ells també eren meitat de cada pare, en el fons tots nosaltres som aproximadament un 25% de cada avi, un 12,5% de cada besavi, un 6,25% de cada rebesavi. Som un puzzle d'ADN, d'informació dels nostres avantpassats. I quan nosaltres tenim fills, els donarem el 50% del nostre ADN. I si tenim nets, tenen aproximadament un 25% del nostre ADN. I quan nosaltres morim i no existim, si tenim descendents més enllà, tindran trossets de nosaltres visquent en ells. És molt poètic. No acabem morint mai. Tots tenim fragments dels nostres avantpassats. Per tant, amb els que estem aquí, que tenen el meu cognom, segur que tenim peces del puzzle compartides perquè tenim avantpassats comuns. Llavors, anem a parlar, val? Molt bé. I què hi ha en aquest ADN? Què hi ha en aquests cromosomes? Bueno, segur que heu sentit parlar de la paraula gens. Els gens, si és això, tota l'ADN és un manual d'instruccions, cada instrucció és un gen. Llavors tenim moltes instruccions, tenim molts gens. Aproximadament es calcula que tenim al voltant de 30.000 gens, és a dir, 30.000 instruccions. No és exactament així, perquè després cada gen el pots llegir de diferents maneres, però ve a ser un bon nombre. Clar, les instruccions no només les has de tenir, sinó que s'han de llegir i s'han de llegir correctament. Què passa si la instrucció no està del tot bé? Doncs que hi ha un canvi d'informació. Per exemple, us ficaré una frase. Evidentment és una frase de la nostra llengua. La casa és bonica. Molt bé. Fai un canvi. En llatí, canviar és mutare. Per tant, un canvi és una mutació. Si faig un canvi, per exemple, de la casa, la S, i la canvio per una R, i dic la cara és bonica, he fet un únic canvi, però el significat és diferent. M'estic referent a un objecte totalment diferent. Per tant, un únic canvi pot determinar molta diferència. O no. Per exemple, imagineu que jo tinc la mateixa frase, la casa és bonica, i em menjo l'última A de bonica. I dic, la casa és bonic. No està bé del tot, però tothom ho entén igual. No hi ha un canvi de significat. Doncs això són les mutacions. I en canvis molt importants fa que aquella proteïna, aquella instrucció no funcioni, no és tan important, i en canvi d'altres que són crítics. Si nosaltres tenim una mutació en el gen que ens ajuda a coagular la sang, i ara no podem coagular, vol dir que quan tenim un tall ens morirem de sagnat, això se'n diu hemofília. I és un únic canvi, una única lletra dels 6.600 milions de lletres que tenim. És suficient? Per aquella instrucció, aquell canvi és molt important. I en canvi n'hi ha molts altres que fa que siguem diferents i no és tan important. Tenir una mica més de color de pell o no, no és rellevant, per exemple. Així és que el que ens dediquem nosaltres, els genetistes, és a trobar aquestes diferències i entendre què és el que fan.
Quan sabem el que fan aquestes instruccions, com que el llenguatge genètic de tots els organismes, plantes, virus, bactèries, animals, és el mateix llenguatge que el nostre, podem agafar aquest gen i posar-lo en un altre organisme. Això se'n diu transgènesi. I ara farem, doncs, per exemple, que una proteïna verda fluorescent, una instrucció que només es troba en unes meduses del mar, jo el puc introduir en un ratolí i fer un ratolí que sigui verd fluorescent. Perquè és el mateix llenguatge. No tenia el gen, però l'hi he posat. També, evidentment, vol dir que podem fer més coses. Però primer de tot hem d'entendre el que estem llegint. Hem d'entendre quina és aquesta. Per tant, la genètica ens demana que primer, abans de fer res, sapiguem molt bé què fem. Allò que us he explicat de que la genètica és trossets dels avantpassats, aquí us ho he posat, aquesta els agrada molt als alumnes d'institut quan el veuen, no? Perquè ara són gominoles. I clarament ho veieu, clar, a l'inici, per simplificar, hem ficat un únic color, però a mesura que vas baixant a baix ja vas veient que donem trossets de les gominoles anteriors, clar, perquè són els nostres avantpassats. I per tant, això és el que nosaltres ens dediquem. Doncs bé, fa 40 anys, quan volíem buscar gent, jo em dedico a la ceguesa hereditària, és a dir, la gent que es torna cega perquè ha heredat, de part de mare, de tots dos, depenent dels casos, una mutació en un gen molt important per a la retina i, per tant, perden la visió. Anàvem molt lentament fent, buscant quin trosset de gominola havien heredat. Era com picar pedra. En aquella època, quan jo parlava del que feia, deia és que jo sóc com un buscador de tresors. Dins de tot el genoma, dins d'aquesta illa, jo sé que he de trobar la mutació. I he de trobar-la. Quin és el canvi? Però tinc un mapa, però no és molt fàcil de trobar. No? Tu vas seguint el mapa del tresor i bueno, si tens sort ho trobes i si no, doncs t'has equivocat i no ho trobes. I has de fer moltes cerques, no?, fins que al final trobes el gen. Això era quan jo vaig començar. Però evidentment, com us he dit, hi ha una revolució. I aquesta revolució va ser el 2010 amb la seqüenciació massiva. I la seqüenciació massiva el que ens ha permès és molt ràpidament seqüenciar de qualsevol persona la part d'ADN que a mi m'interessi. Normalment, la que codifica per gens. I això a l'inici, que era caríssim, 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 quan es va començar el genoma humà el 2001, va costar milers de milions de dòlars, resulta que avui en dia el preu ha baixat en picat. Si ho feu amb una empresa d'Europa, el preu d'un exoma, un genoma, que és part del nostre genoma, potser val uns 300 euros. Fer la seqüència, després has d'interpretar-la, que això s'ha de pagar. Però si em vas a Corea o a la Xina, amb 100 euros, plis-plas, i t'ho fan. Bueno, qui no va pagar 100 euros? O 300 euros? Sí. El problema, torno a dir, no és tenir la seqüència, sinó saber-la interpretar. Però en tot cas, tenim totes les lletres. Però tenir totes les lletres no vol dir saber-ho tot. Això és un cotxe desmuntat, tot en peces. Jo puc tenir totes les peces, però tenint les peces, sé com estan muntades. Necessitaré un manual d'instruccions que em digui exactament com s'ha de muntar tot. I si n'hi ha una que em fa falta, tampoc és tan fàcil. I si n'hi ha una que està torta, tampoc és tan fàcil de trobar. I aquí hi ha molt poques peces. Imagineu-vos amb 30.000 gens i 6.600 milions de lletres. Nosaltres li diem, ve a ser un símil, no?, el que nosaltres mirem. Llavors, una de les coses que em podeu preguntar és dir, d'acord, molt bé, anem a parlar de malalties, perquè al final és més o menys el que ens hi pot interessar, no? Doncs de malalties n'hi ha de tots tipus. Si aquí vinc, en aquesta, com aquesta línia, si mireu més en aquesta, la part més a la vostra esquerra, veieu que diu grups sanguinis, A, B, 0. Això és genètic, molt genètic. Tu tens els gens per tenir el grup sanguini A i seràs A. Això està molt determinat, l'hemofília està molt determinada, la ceguesa hereditària està molt determinada. Però després veieu que va graduant el color fins a arribar al groc. Això són altres característiques i altres malalties en què no és només genètic, sinó també l'ambient. Un exemple fàcil que veureu, molt clarament, per exemple, l'alçada. L'alçada de les persones és genètica. Ben determinada, no per un gen, sinó per molts gens, però genètica. Ara bé, el que fa la genètica que tu has heredat de pare i de mare és que de tot el ventall d'alçada que tu pots tenir, la genètica et diu en quin rang estàs. Estàs en el rang alt, en el rang mig, en el rang baix. Però depèn de si tens una bona alimentació, si fas esport,
que no hagis passat una malaltia, com per exemple la poliomielitis en aquella època. Això et permet, dintre del teu rang, estar al màxim. Però, tot i que tinguis la millor alimentació del món, totes les vitamines, tots els esports i tot, segurament no seràs tan alt com els Masai. Els Masai passen molta gana, però tenen els gens per ser molt alts. I baixos són molt alts. I els pigmeus, per molt que els alimentis bé, seran baixos. Llavors, la genètica el que tens és, dintre de tot el rang, et diu on estàs. Però l'ambient és molt important. I moltes de les característiques que t'interessen, com l'osteoporosi, la tensió arterial alta, el colesterol, l'obesitat, no només són els gens. Els gens són molt importants. Els gens són les cartes que us reparteixen quan jugueu a cartes. Són les cartes que us donen, la mà, primera. Però després heu de jugar. Descarteu, agafeu. Això és l'ambient. I heu de saber què esteu jugant. Vosaltres us heu plantejat mai... Bueno, hi ha un joc de cartes que es fa així, a cegues. Us heu plantejat mai de... Imagineu-vos que us donen unes cartes per jugar i no les podeu mirar. I heu d'anar descartant i agafant sense saber el que teniu. Després al final les mires. Home, probablement no hauràs jugat gaire bé. Doncs això és el que passa quan no tenim la genètica. Jugues a cegues. I si tens sort, bé, i si no, t'has d'aguantar. El que ens ha de servir la genètica és hem de jugar bé amb les cartes que tenim. I això és un dels conceptes que veureu que venia dient. Per tant, la genètica és intentar saber de les persones, en el meu cas, la humana, doncs saber quina és la seqüència i anar trobant les diferències. Quina és la diferència entre uns i els altres per poder entendre les malalties. I això, que us pot semblar, home, està molt bé, però això ho fas tu en el teu laboratori, però no és així. Vosaltres, tots vosaltres, segur que teniu la prova del taló dels vostres fills quan neixen. Ja fa anys que està establert a Catalunya, a Espanya va arribar una mica més tard, però no gaire més tard, i també segur a Andorra, perquè està a França i està en molts llocs. Tots els nadons que neixen se'ls fa una punxada en el peu, en el talonet, quan encara estan a l'hospital. I s'agafen aquestes taquetes de sang i s'envien a analitzar. I què envien a analitzar? No totes les malalties genètiques, unes quantes. A Catalunya se fan aquestes, segurament a Andorra se fan molt semblants. Fibrosi quística, hipotiroidisme congènit, fenilcetonúria i moltes malalties metabòliques. Per què? Perquè és crucial saber-ho en les primeres setmanes de vida. Perquè aquestes malalties, excepte la fibrosi quística, totes les altres tenen tractament canviant la dieta o donant-los el que els fa falta. I evites retard mental gravíssim, problemes neurològics de per vida, només perquè saps quines són les cartes que li han tocat. I tots ho acceptem i ens sembla molt bé, perquè això és a benefici de tots els nostres infants i, evidentment, els adults després, clar. Clar, oi que no ens ho plantegem? Tots anem al súper i trobem no apte per a fenilcetonúria. Bueno, almenys a Catalunya sempre està tot en castellà. I diu, pues jo no conec ningú de fenilcetonúria. Ah, però n'hi ha, eh? Un de cada 27.000 naixements. I no ho sabem, perquè li van trobar quan va néixer, li van canviar immediatament, no podia veure la llet de la mare, li feien una fórmula especial, sense fenilalanina, i tota la resta de la vida ha de vigilar i per això només pren aquests aliments. No passa res, té una vida amb bona qualitat de vida, però s'ha de cuidar. Per tant, sí que som conscients d'això, d'aquest cribatge poblacional que el que ens permet és enfocar d'una manera responsable, no? Que tinguem una salut millor per tota la societat, perquè és per tothom. I això és un concepte que després veureu que això s'ha aplicat amb poques malalties i d'una manera molt més poca, diguem-ne, no a grans perspectives de tot el genoma, però arribarem aquí. Arribarem un dia en què arribarem al metge i ens dirà t'has de fer una anàlisi de sang, però en lloc de dir-li de sang te diran t'has de fer una anàlisi genètica. Perquè dels que estem aquí asseguts, jo us pregunto, quan éreu joves, quanta gent es feia anàlisis de sang? Molt poca. O ningú dels que coneixíeu. Això es feia als hospitals, no hi havia anàlisis clíniques per tot arreu. Ara no. Ara vas al metge, el primer que diu, mira, vaig a fer-te una analítica, i agafa-hi això, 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 i tornes. Llavors en parlem. Doncs això més l'anàlisi genètica. Per què?
Doncs perquè aquesta informació que veiem aquí, veieu les persones amb diferent color, veieu les lletres de l'ADN, que són les 4 A, T, S, G, veieu que hi ha una A en blau i la mateixa posició en morat la G, de plat, aquest canvi d'aquí, potser aquest canvi determina que en el fetge un determinat medicament, quan arriba en sang, que es pret oralment, per exemple, sigui metabolitzat d'una manera o sigui metabolitzat d'una altra, que et senti bé o no et senti bé, que sigui el medicament que necessites o no, que hagis de prendre més dosi perquè el metabolitzes tan ràpid que no arriba en sang suficientment com per fer l'efecte, o a l'inversa, t'han de baixar la dosi perquè el metabolitzes tan lent que llavors és com si sempre anessis super amb molta quantitat. I clar, els medicaments han d'estar en la seva dosi. Això que jo us estic dient se'n diu medicina de precisió. Abans en idea medicina personalitzada, però no és correcte, perquè no és persona a persona, sinó per la teva genètica, però que també la comparteixes amb altra gent. Per tant, el que nosaltres tenim cada vegada més és que, sobretot per les malalties mendelianes, que és molt clar quin ha de ser el gen, quina és la mutació, o l'has de trobar, però pots treure... Ja hi ha molts centres a tots els països que estan fent això. Ara bé, totes les malalties són d'aquest estil? No. El càncer no és d'aquest estil. N'hi ha càncer familiar, però inclús el càncer familiar és de probabilitats. Si tu tens una mutació en el gen BRCA1 o BRCA2, BRCA1, BRCA2, tens altíssimes probabilitats de tenir càncer de mama, si ets dona, i si ets home, altre tipus de càncer. Altíssimes, però no vol dir 100%. És un 80% potser, si vius molt temps. És suficient com per dir, ep, al tanto. Això s'ha de vigilar. Has de fer, cada quan toqui, les teves anàlisis. I aquest només hi diré el de càncer de mama, però hi ha altres. Però també intervé l'ambient, molt intervé l'ambient. Per la glaucoma, per l'osteoporosi, tot això intervé l'ambient. Si tu tens una bona alimentació de jove, mireu, la meva mare va tenir 3 fills i sempre em deia, en cada fill he perdut 2 dents quan estava embarassada. Jo n'he tingut 2 i no n'he perdut cap de dent. Per què? Perquè he tingut molt més bona alimentació que la que ella va poder tenir quan estava embarassada de tots nosaltres. Per tant, i ella va tenir osteoporosi. A l'edat que jo tinc, ella ja en tenia i jo no en tinc. Evidentment, la meva genètica és una mica diferent perquè tinc la del meu pare. Però també perquè, com que ja ho sé, jo em faig anàlisis cada quan toca, estic prenent, però no de gran, des de jove has de mantenir-ho, per no arribar aquí. El que hem de fer és tenir més bona qualitat de vida molt més temps, i la genètica ens dona aquesta informació. Això que veieu aquí, per exemple, són aquestes malalties que ens afecten més. No ho veureu potser perquè està en anglès, però aquesta d'aquí, per exemple, posa càncer de bufeta, càncer de mama, etc. No només hi ha càncers, després també hi ha doncs, atacs de cor súbits, Alzheimer, etc. I aquesta ratlla blava que veieu és un histograma. Des del 0 fins al 100, la genètica que tens, com quan te prediu que tens possibilitats de tenir aquesta malaltia. Llavors, quan la barreta està baixa, doncs potser no ens cal preocupar gaire, però és que n'hi ha unes quantes que estan molt altes, eh? I n'hi ha, per exemple, alguna d'Alzheimer, per exemple, que diu que tens un 80% de tenir Alzheimer per la genètica que tens. Per tant, les cartes que tens ja no t'han arribat gaire bones. Llavors les has de jugar bé. Alentir, que en lloc de ser un jove, doncs que sigui gran, a la millor ja abans de moure, mor d'una altra cosa i ja no me n'enteraré, no? Hem de partir de que la genètica ha de jugar a favor nostre. Us ficaré aquest altre exemple d'aquí. Em aixecaré... em projectaré... Ah, no, però, sí, em sentiran igual. Em projectaré una mica perquè ho veureu millor si us ho assenyalo allà. Oi que em sentiu bé? No, però jo crec que em sentiran bé com si estigués a classe. Projecto. Mireu aquí. Només mirarem en aquesta d'aquí i aquí diu genetic risk, és a dir, les cartes que t'han arribat genètiques. Baix vol dir que tens poques probabilitats. Intermèdies, xepi-xepi. I altes, tens unes cartes molt dolentes. I això dels colors que veieu aquí és quin és l'estil de vida. Vosaltres us porteu bé en el sentit de feu dieta mediterrània, no fumeu, no bebeu, feu exercici cada dia, no sou obesos, tens el blau, que vol dir un estil de vida bastant saludable. Aquest és, mira, fumo però intento fer esport. I mira, estic una miqueta així, però intento fer el màxim possible, no bec o el que sigui. Val?
Bueno, mig-mig, alguna sí, alguna no. I el vermell és tot el dia estirat al sofà, menjant patates fregides i hamburgueses i no fent res d'exercici, i fumo i bec i estic gordo i el que sigui. No, no em moc. Bueno, que aquí no és freqüent, però als Estats Units sí que és freqüent. Doncs resulta que si tens els gens bons, encara que siguis una couch potato que estiguis tot el dia estirat i no facis res, tens gairebé igual de risc que si tens els gens dolents i et portes superbé. Són les dues coses. Llavors, no s'hi val que un em digui, va, jo tinc un veí que té 95 anys, està com un gínjol i porta fumant tota la vida com un carreter. Ah, sí, però potser els seus gens són molt bons. I els teus? No. I qui juga amb el tabac sap que juga a mutar-se, és a dir, a fer molts canvis en l'ADN. Per tant, el que us vinc a dir és que no val tot per tothom. No tots val pel mateix. I hem de tenir molt clar què és el que ens serveix i el que no. Tenint en compte que el preu ha baixat tant, potser que és una cosa que hem de tenir en compte, que és una eina més que ens hauria de servir per la nostra vida, no? A favor nostre. Llavors, és tan així que el Regne Unit s'ha proposat al seu sistema públic, la seva seguretat social, hem de seqüenciar a la nostra gent per saber quines malalties té. De forma voluntària, però sense pagar res la gent, però voluntària, quan la gent anava a l'hospital o perquè té càncer, o perquè té un problema de ronyons greu, o perquè té un fill que no saben quina malaltia té. Si tu vols, dones el teu ADN i saps que, un, te'l protegirà en les dades, i dos, que servirà per investigar per la resta del món. Volien fer 100.000, ja van per més d'un milió i mig. El Biobank, el banc de dades genètiques del Regne Unit, és un tresor per tota la gent que vol estudiar esquizofrènia, autisme. Ara, no els donen l'ADN a tothom. Ha de saber que no és ànim de lucre, que voldran investigar, estan regalant el més íntim que tenim, que és el nostre manual d'instruccions. Però ells hi creuen i fan pel bé comú, the common good, el bé comú. Potser a aquesta persona no li podrem arreglar aquesta malaltia que té de ronyó, però si investiguem prou de gent que té aquest tipus de problemes, potser d'aquí 10 anys sí que tindrem el medicament adequat perquè ja sabrem quin és l'error, què és el que està passant. Perquè aquest és on hem de tirar. Ara, si ho mireu, on diu medicina d'avui en dia, la corrent, doncs mira, tu t'arriba un pacient i el metge l'únic que pot fer és dir, tens això, a la majoria de gent li va bé aquest medicament, te dono aquest medicament i anem a provar si et va bé. Que no et va bé? L'haurem de canviar. Tenen la primera línia de medicaments, la segona línia de medicaments, la tercera. Però mireu a baix. La medicina del futur és dir, no anem a provar. Anem a mirar quina és aquella medicina que t'anirà millor pels teus gens. Perquè si tu, dic sempre osteoporosi, però podria dir colesterol alt, puc dir excés de tensió, la genètica que causa això pot ser diferent en cada persona. Per tant, si sé quina és la causa, sabré quina és la solució. Perquè això és igual que quan vosaltres us aixequeu pel matí, aneu a rentar-vos la cara, obriu l'aixeta del lavabo i no regeix aigua. Llavors, què? Truques al lampista. Vine, que no tinc aigua. I et dirà, però és només a l'aixeta? Has mirat si tens aigua a la cuina? Perquè, clar, si no tens aigua a la cuina ni al lavabo, no és un problema de l'aixeta, és un problema de canonada. Si només, no, només et falta aigua al lavabo i tota la resta de la casa i tot té aigua, és un problema de l'aixeta. Llavors, vindré i t'arreglaré l'aixeta. Oi que si no diagnostiques, no pots tractar? Doncs és això. Aquí és on hauríem d'anir aquí. Això que us estic dient ja s'està aplicant en oncologia, cada vegada més. En oncologia, com sabeu, la quimioteràpia té efectes secundaris molt greus. No tothom l'accepta, no tothom li va bé, i no sempre la quimioteràpia és la més adient per aquell tipus de càncer i per aquella persona. Per tant, el que estan fent en tots els millors hospitals d'oncologia del món és treuen per la biòpsia del tumor i analitzen genèticament el tumor. I diuen, ara ja sabem quines són més o menys les causes, quin és el punt feble i per on hem d'atacar aquest tumor. Val? I per tant és més precisió. Si no anem a una malaltia com el càncer, sinó, per exemple, les que jo tracto, que són la de la ceguesa, nosaltres el que mirem quan ens arriba una família doncs, que hi ha una persona que està cega, és analitzar-li els gens i trobar quin és el gen que està mutat. Bé, doncs,
si és un gen concret, que es diu RP65, però cada vegada n'hi haurà més, resulta que ja hi ha un medicament. És una teràpia gènica específica, és tornar-li a posar a la retina, amb una injecció subretinal, sí? Aquí, amb molt de compte, com podeu veure, aquí és un ull i aquí hi ha una injecció, just amb virus terapèutics, el gen sap que aquesta persona el té mutat, corregir-li. I amb això no perden visió. Això als Estats Units val 850.000 dòlars, 425.000 per cada ull, una vegada a cada ull, i en teoria, si tot va bé, si tot va bé, no torna a ser. Hi ha pares que ja fan, bueno, estan estalviant diners, perquè de fet el que han de demanar doncs és una hipoteca. En lloc de comprar-se un pis, compraran la salut del seu fill, compraran la seva visió. Però només és si té aquest gen. I si té un altre, doncs haurem d'esperar que la facin. Però si no sé quin gen té mutat, mai no podrà optar a la seva medicina a precisió. Anem a veure més coses, perquè veieu lo ràpid que estem anant. I això que us acabo de dir és comercial, eh? Estava a Europa, està comercialitzada per Novartis. Però clar, quants pacients se poden beneficiar d'aquella? A tota Europa potser no arriben a 100. Ah, però val 1 milió d'euros. Cada pacient. Bueno, són 100 milions d'euros, és bastant considerable. També hem avançat molt en teràpia celular. I amb això aniré una miqueta rapidet, perquè el que m'interessa sobretot és que entengueu el concepte. En la teràpia celular el que vol dir és com si tens un, jo què sé, un cartílag que no t'està funcionant, doncs com poder regenerar aquell cartílag, posant-li cèl·lules que serveixin pel cartílag. Si resulta que en el teu pàncreas les cèl·lules que han de fer insulina ja no funcionen, doncs poder-te posar cèl·lules que facin insulina dintre del teu pàncreas. És una teràpia de cèl·lules, posar cèl·lules, és com posar pegats en allà, no? I puguis arreglar el que no funciona. Això durant molt temps va estar molt aturat perquè s'havia de fer en cèl·lules embrionàries. Les cèl·lules embrionàries deriven d'embrió i, per tant, doncs, havien de fer-se servir d'un embrió humà que doncs, havien d'haver doncs, dissecat, separat les seves peces i poder doncs, tenir aquelles cèl·lules. I això bioèticament doncs, hi ha països que no ho accepten o és difícil. Però des de fa 14 anys aproximadament sabem com convèncer les cèl·lules del nostre cos. És a dir, si faig una biòpsia de la meva pell i la poso en una càpsula de Petri, puc fer el que diem aquí còctel de Yamanaka, veieu que hi ha la persona, una cèl·lula pluripotent, una cèl·lula magra pluripotent induïda, com si fos embrionària. La convenço, li dono les instruccions genètiques perquè de la pell es torni enrere com si fos en un embrió. I una vegada la tinguen allà, li torno a ficar instruccions genètiques perquè vagi cap a pàncreas, perquè vagi cap a pell, perquè vagi cap a cervell. De la mateixa persona. Això bioèticament no posa gaires problemes, perquè tu que tregui una biòpsia... Sí? I serien les teves cèl·lules arreglades, o podrien servir per moltes coses. Per exemple, podem fer minicervells. Això és d'una placa de Petri. Està estret d'aquest, en aquest cas és d'un nen que té autisme i se li ha fet una petita biòpsia, s'ha fet això que us dic, cèl·lules pluripotents induïdes, les diferencio cap a cervell, i això, a partir d'aquí, jo puc estudiar quins medicaments poden anar bé, quina reacció té aquestes cèl·lules en qualsevol teràpia que jo vulgui tenir. Bé, aquí us ensenyo un cervellet. I això és, mirant el microscopi, un glomèrul renal, també fet en la càpsula de Petri. I això seria, doncs, bueno, no em funciona una cosa, doncs intentem posar, no?, un arreglo, anem a posar. Però, evidentment, potser també hem de fer algun altre tipus de cosa que ara us ensenyaré. I això és el nostre futur. Nosaltres en el laboratori estem fent-ho per estudiar la retina. Perquè jo quan una persona m'arriba i està tornant-se cega, jo no li puc treure el seu ull, que llavors segur que el deixo sec del tot. El que he de fer és treure-li unes cèl·lules i, bueno, costa molts diners de fer, però es pot fer. I faig una mini retina, que és com una ungleta del dit petit, en el laboratori. I puc estudiar què passa. I és el més semblant a la retina d'aquella persona, però la tinc a la càpsula de Petri. Val? Això se'n diu organoide. Organoide. Organoide de retina, organoide de fetge, organoide el que vulguem. Per explicar-vos un cas en què combinem la teràpia gènica i la teràpia celular. Aquest és un cas d'èxit.
Aquí dalt de tot veieu un nen que està aquí amb carn viva. Bueno, no és que estigui cremat, està a la unitat de cremats, això és Alemanya, sinó que és un nen que té una malaltia genètica d'aquestes minoritàries, rara, que se'n diu pell de papallona. Quan vosaltres us pessigueu, la pell és elàstica, cedeix una mica, però no se separa. L'epidermis de la dermis no se separen perquè tenen tota una sèrie de proteïnes que fan de soga, no? Són proteïnes que ajuden a mantenir conjuntament la dermis amb l'epidermis. Doncs aquest nen li falla la instrucció genètica, perquè per part de pare i de mare ha heredat mutació en aquest mateix gen, no pot fer una d'aquestes proteïnes i, per tant, quan el pessigues, salta, però clar, tu no el pessigaràs. Però és que la roba, fregant, fa saltar. És que la dutxa, l'aigua, quan rellisca sobre la teva pell, fa saltar. És que quan l'abraces, aquesta pressió fa saltar la pell. I mireu com està. Llavors els metges diuen, desesperats. Clar, això fa molt mal. Penseu quan vosaltres heu caigut i us heu rascat, i heu tingut allò, un bon tros de rascada, mal que fa, perquè teniu moltes terminacions nervioses. El pobre nen està en ple dolor. Però no és aquest el perill. El perill és que la pell fa de barrera, que no ens infectin les bactèries, que no vinguin els fongs. Aquest nen hagués mort de sepsis. Per tant, què pensen? Bueno, anem a veure què podem fer. Esbrinen que a Itàlia, això era Alemanya, doncs que a Itàlia hi ha uns investigadors que estan treballant amb el gen que aquest nen no té funcional, doncs amb el gen bo, amb uns virus terapèutics, mai no han treballat en persones, tot ho fan en càpsules de Petri in vitro, i llavors els hi pregunten, us atreviríeu a poder fer teràpia si us passem les cèl·lules d'aquest nen? Llavors li van fer biòpsia al nen, les van posant aquí la càpsula Petri, que els veia un blanquet, els hi posen el virus i deixen que s'infecti. És terapèutic, per tant, només infecta una vegada, només posa el gen i diferencien cap a pell. És la pell del nen, però corregida, i li van posant en successius, no?, a trasplantaments de pell. Això és la pell amb una càpsula de Petri. És transparent. El color rosadet, de fet, ve del líquid en el que mantenim en cultiu. Aquesta és la pell que després li van posant, no?, part a part en tot el cos. Bé. Aquí veieu el nen en els 11 anys. Allí en tenia 7, aquí els 11. Sí que veieu que, clar, tota la pell la veieu que ha tingut molts trasplantaments de pell. Però fixeu-vos aquí baix que el pessiguen i no se li separa. Aquest nen està curat. No se li ha arreglat en cap altre lloc que no és la pell. És a dir, en la resta de les cèl·lules del seu cos continua tenint la mutació. Però com que aquesta instrucció només és important a la pell, l'altre no ens importa. Només li hem arreglat la pell. Quan ell mori, s'haurà acabat. No passarà ningú altre, no té, no, projecció. Però clar, li hem donat qualitat de vida. Aquest nen aquí va a l'escola, juga a futbol. Té una vida. Per què? Perquè li hem sabut trobar què és el que li faltava i tenim les eines. Això és tan així que el Regne Unit, que ja us he dit que van molt avançats amb aquesta teoria de que hem de seqüenciar la gent pel bé comú, no per comerciar, que ara han dit, doncs ara, com que tenim tant èxit, anem a fer-ho amb tots els nadons que neixin. Això ha donat més problemes, perquè fixeu-vos que abans us he dit, la gent que vulgui, i quan va a l'hospital, perquè té un problema, llavors, clar, quan tu vas a l'hospital vols que t'ho arreglin, clar. Però aquí dius, no, és igual que el nen estigui sa o no, jo no ho sé, acaba de néixer, tots. Tots els nens. Per saber quines malalties tindran. Per estar preparats. Hi ha una frase en anglès que diu, forewarned is forearmed. Què vol dir? Estar preparat amb antelació, és a dir, saber-ho d'antuvi, saber-ho prèviament, vol dir que estàs més armat. Això es deia a la guerra, no? Saber què passarà vol dir que tu et pots preparar. Vol dir que tu pots fer les coses millor. I això que us sembla que això només passarà als Estats Units i que, perdoneu, a Anglaterra, als Estats Units ara s'hi ha apuntat, i també seqüenciaran 200.000 nens. En aquest cas no serà obligatori, però tots els pares que vulguin s'hi poden apuntar. Perquè els Estats Units no té una seguretat social com la que té Anglaterra, i aquí segurament doncs, hi ha molts diners al darrere, però hi ha molts pares que s'han apuntat perquè volen saber que els seus fills, si han de tenir alguna malaltia o no, pues saber-ho abans. Llavors us podeu preguntar, bueno, i per què? O sigui, quin és l'objectiu? I ells ho tenen claríssim. Si tenim la genètica dels nous nascuts, primer
tenim en compte que hi ha un percentatge de mutacions dominants, és a dir, de mutacions genètiques que les podrem saber d'entrada. A més, si tenen mutacions recessives, saber si són portadors. I a més, si tenen respostes anòmales a tractaments pediàtrics. Com sabeu, que hi ha medicaments que hi ha nens que són no només al·lèrgics, sinó que l'al·lèrgia és un tipus de reacció, sinó que realment els hi és tòxic. I tot això es pot saber prèviament a que ho tinguin. Val? Bueno, és una estratègia. I us penseu que només són els únics països? No. En aquesta taula que us poso aquí són els països que s'han apuntat. No tots ells són pediàtrics, n'hi ha que són de gent adulta que té malalties. Fixeu-vos a Austràlia, Dubai, Estònia, Itàlia, França també. Evidentment no tothom. Fixeu-vos allà on diu a quanta gent li faran, doncs, per exemple a França serà de moment 235.000 per any. 235.000 per any. És... I aquí, doncs, altres, no? Alguns, per exemple, com en Dubai, a tothom. Nationwide. Per què Dubai? Nationwide. Perquè Dubai és un país àrab, en el que la gent es casa molt en dintre les seves famílies, i com que es casen cosins, germans, i tiets en nebodes i tot, tenen un percentatge de malalties genètiques hereditàries altíssim. Altíssim. Un percentatge molt alt, que no està en altres llocs del món, en què la gent se barreja més, i no et vas a casar amb el que té les gominoles igual que tu. Clar, si tu comparteixes, doncs és més fàcil que tinguis una malaltia. Per tant, ja veieu que el món està canviant molt i que els països s'estan posant les piles, com a mínim, per la gent que té malalties greus. Després dels nens podem discutir-ho, perquè bioèticament doncs, hi ha gent que no està tan d'acord, però pel qui té malalties greus. Evidentment, això implica que, per exemple, països en què està molt lliberat, molt, hi ha un comerç amb el que seria el DNA i la seva informació, hi ha moltes empreses que et diuen, bueno, com que la Seguretat Social no t'ho ofereix, envia'm el teu ADN i jo te'l seqüencio i jo et diré quines característiques tens i t'ho enviaré amb una app i podràs tu doncs, fer servir aquesta app per dir quin esport has de fer, si avui t'has de protegir perquè el sol, la radiació ultraviolada, etc etc. Per exemple, no? Fixeu-vos aquí i diu, ui, com que tu tens el cabell i la pell molt clara i avui tindràs molta radiació ultraviolada, abans de sortir de casa ja t'ho està dient, t'has de posar protecció. O en aquella d'allà que veieu allò verdet, el que t'està dient és ui, has anat en aquest restaurant mexicà, ja tenen cilantre i tu ets al·lèrgic al cilantre, ni se t'ocorreixi demanar aquest plat, aquest o aquest, perquè clar, amb el codi QR ho pots saber. Clar, això està molt bé perquè t'està ajudant a la teva vida. També té el problema de que tu estàs donant molta informació a empreses. Això està tret de La Vanguardia? Això és una propaganda? Bé, el de la propaganda és del mig, però de fet el que és la notícia és el de dalt. Diu, al Japó hi ha una app que utilitza intel·ligència artificial amb la teva genètica, és a dir, tu els has donat el teu ADN, per vendre begudes que són suplements alimenticis i a més fer-te una dieta, no veuràs res perquè està en japonès, i l'únic que es veu és 172 quilocalories, 83 quilocalories. És a dir, això sí que ho escriuen com nosaltres. Però clar, quina casa és? La Nestlé? Això a Europa no li deixen fer per llei de protecció de dades. Però el Japó sí. I tindran el DNA dels japonesos. I és molt important perquè és el seu material genètic, és el més íntim que tens. Amb aquest material genètic també podem saber quin és el millor esport que pots practicar. Perquè el tipus de musculatura que tens, el tipus de tendons que tens, si s'hi parlaxa, si no, si tens una fibra muscular explosiva, tot això és genètic. No cal que, vosaltres ho sabeu, si només cal que mireu els Jocs Olímpics i quan mires els que fan 100 metres llisos, tots venen d'una mateixa zona genèticament, tots venen de la zona de Nigèria, Congo, de tot el Golf. Que després digui Jamaica, sí, clar, perquè eren els esclaus que els van enviar allà. Que després digui Regne Unit, sí, però la genètica no és d'allí, però tenen una fibra molt completa. I si tu mires qui guanya les maratons, keniates, subsaharians, no sé què, una fibra, són tots, no tenen res a veure uns amb els altres, genèticament tampoc. Clar que es pot predir. O també el comportament humà. El comportament humà hi ha un component genètic important. També l'ambient. L'educació, la cultura, i fa molt. Clar, però el tarannà de dins és el tarannà de dins. I el que és impulsiu tota la vida. I el que és pactista tota la vida. Els Estats Units estan tan convençuts d'això que hi ha empreses que diuen vine i tria quin bebè vols. T'ofereixen fer
sense cap malaltia prèvia dels pares, no hi ha hemofília, no hi ha cap d'aquestes malalties, són persones sanes. I diuen, bueno, vine, l'home dona el seu semen, la dona li fan fer hiperovulació i li treuen els òvuls i fan fecundació in vitro. 5 o 6 embrionets, treuen una cèl·lula de cada un d'ells, el seqüencien, tria. Quin t'agrada més? Ja ha nascut aquesta nena, ara de fet ja té 3 anys. Pots triar per les característiques. En teoria, són característiques de salut. Aquesta nena la van triar, en teoria, perquè tingués la menys probabilitats de tenir problemes cardiovasculars i càncer. Sí? Però també pots triar perquè no tingui, o tingui, sí, que no tingui dificultats cognitives, que és una manera inversa de dir que sigui més intel·ligent. Hi ha gent que diu que amb la genètica es pot saber si els fills podran tenir èxit a la vida. Això és una de les millors revistes que hi ha del meu camp, Nature Genetics, dient, anem a veure si podem predir genèticament a molts gens, perquè no? Aquí hi ha 1,3 milions d'individus, aquí hi ha 3 milions d'individus. Bueno, què va passar? Ja us ho puc dir. Com que als Estats Units el fet de tenir èxit en la vida, de fet, depèn de que hagis pogut anar a la universitat, que és caríssima, doncs la correlació no la troben amb la genètica, sinó que la troben amb els diners que tenen els pares. Perquè si no, quan t'han enviat a les millors escoles, t'han pogut pagar la universitat i t'han pogut pagar els primers pinitos en els teus negocis o el que sigui, si no et col·loquen directament. I si no, mireu un cas que tots coneixeu. George Bush, fill, no era una persona amb grans llums, per dir-ho senzill, ni amb grans capacitats. Però mira, va arribar a ser president dels Estats Units. Per les seves capacitats, per la seva genètica, pels diners del petroli del seu pare i de tots els que van apoyar. Per tant, és molt perillós, perquè la gent diu que la genètica ho soluciona tot, però no és tot tan així, perquè l'ambient és molt important, i aquí en el cas l'ambient són els diners dels pares. Hem d'anar molt en compte amb això, perquè tothom et ven la moto, i per exemple hi ha moltes cases que et diuen deixa que el teu ADN decideixi quina és la teva vida. No, el teu ADN no ha de decidir, has de decidir tu. Tu amb les teves cartes. No una empresa t'ha de dir què és el que has de fer en la teva vida. Entenem-nos. Perquè a mi em fa por això. Jo veig que la gent llavors creu tot és genètica. Sí, hi ha una part de genètica, una part, però l'altra també és important. I al final hem de ser amos de la nostra vida. No que un altre ens mani, som nosaltres el que ens hem de manar. Val? Podem saber també quins són els nostres ancestres. No sé si veieu aquí molts colorets aquí baix. Totes aquestes ratlles que veieu són els cromosomes i veieu que hi ha doncs, groc, blau, etc. Bueno, doncs són aquells trossets de les gomes, no? De les gominoles. Doncs aquí et poden dir, tens tant per cent de finlandès, tens tant per cent d'irlandès. Perquè som un puzzle. I l'únic que vam mirant és d'on són les nostres peces. I es pot saber. Es pot saber tant així, per exemple, que es pot saber si tenim ADN de Neandertal. Per què? Doncs perquè els neandertals fa 45.000 anys que es van extingir, però abans d'extingir-se es van encreuar amb els humans moderns. I a Europa, al voltant de... O sigui, la gent té entre un 1 a un 8% d'ADN de neandertal. A Polònia, per exemple, n'hi ha un percentatge més alt. Aquí baix, depèn, les zones de França, sud de França, també van haver-hi molts neandertals, doncs també. En canvi, en altres zones, per exemple, cap a Islàndia, que no van arribar i per tant allí hi ha poc... Que no són islandesos, els islandesos venen de Noruega i de Dinamarca, però bueno, no van arribar tant. Per tant, depèn d'on vagis. Però clar, el món és molt variat. Això va ser a Europa. Però si te'n vas a Àsia, sobretot a la punta més oriental, no van tenir Neandertal, però van tenir Denisovà, que és un altre hominin. No som una espècie pura, ens vam encreuar. Però tu pots veure-ho. Per què? Perquè quan seqüencies el nostre DNA, trobes les peces del puzzle, i aquesta peça del puzzle és clavada a les dels fòssils de neandertals que estem seqüenciant. Per tant, podem saber-ho, sí? I això ho sabem perquè aquest senyor aquí va guanyar el Premi Nobel el 2022, Svante Paabo, veieu aquí que està amb un cap d'un fòssil, va ser qui va descobrir la tecnologia, és a dir, posar a punt la tecnologia per, de qualsevol fòssil d'aquestes edats antigues, seqüenciar tot el seu ADN. I llavors, a partir d'ara, sabem que també tenim ADN doncs, d'aquests fòssils. Evidentment, els humans doncs, van tenir les nostres vides i ens vam anar passant.
Coses més curioses, per exemple, del nostre ADN, com us he dit abans, els mamífers, els X i Y en principi són mascles. I l'Y ve de pare mascle, fill mascle. Per tant, tots els homes que esteu aquí teniu el mateix Y que el vostre pare biològic. I el mateix Y que el vostre avi patern, i besavi patern-patern. Sí? Per tant, encara que no us en recordeu dels vostres rebesavis paterns, teniu el mateix cromosoma Y. I es pot estudiar, es pot seqüenciar l'Y i veure-ho. Quan mirem, per exemple, de tot el món, l'Y, resulta que és 8 de cada 1.000 homes mascles de tot el món tenen el mateix Y. Si vas a Àsia, és un 5 de cada 100. És el DNA del cromosoma Y del Gengis Khan. Són descendents del Gengis Khan. Per què? Bueno, perquè Gengis Khan era un guerrer, i a més un guerrer sanguinari. És a dir, arribava i lluitava. I lluitava contra qui? Contra altres soldats que eren homes. I no els deixava vius. I sí, i no tens fills. Per tant, tots aquests soldats fora. Sí, mata els homes, però no va matar les dones. Les va violar. Diuen que va tenir 1.000 fills. Bueno, és probable, no és impossible. Però els seus fills també van ser guerrers i van fer el mateix. Es van carregar altres homes, però van deixar el seu home. Llavors, això, l'Y explica històries d'aquestes. Per exemple, si aneu al Líban, a Síria i Jordània i tota la zona d'Israel ara, i trobeu el cromosoma Y de Normandia i Bretanya dels creuats. Perquè quan van haver-hi les creuades i van anar cap allà, eren homes, no eren cèlibes. I, evidentment, doncs, van passar uns quants anys, però van deixar la seva petjada i el seu cromosoma Y. O sigui que tot això està en la nostra història. Inclús podem fer històries molt més enllà, aquesta me la passaré una mica ràpid, perquè si no, no acabaré mai. Podem utilitzar-ho per fer relacions genètiques llunyanes. Llavors, més coses. Aquestes són més curioses, i així no, no sé si us faré més por o menys por. Per exemple, el color del cabell i el color dels ulls és genètic. Tot el que veieu aquí no és un mostruari per tenyir-vos el cabell, són diferents tons del cabell humà, i encara que no ho veieu, ja veieu que hi ha números i lletres, t'està dient quins canvis i en quins gens tens, doncs si jo tinc això, jo sé quin color de cabell tens. I si encara que sigui una taca de sang o de saliva, jo puc saber doncs, quin color de cabells i quin color d'ull té la persona del que ve aquesta mostra. I, evidentment, el color de la pell, que també és molt genètic, també són bastants gens. Però també la cara. El rostre genètic. Tots sabem que hi ha famílies que tenen el nas ganxut i altres que no. No és que tots els de la família ho tinguin, depèn de les cartes que has heredat. Però aquí que veieu que semblen bessons, no són bessons, no són ni persones relacionades. Són persones que no tenen res a veure una amb l'altra, que potser són de països diferents, que no s'assemblen de res en la resta de gens, però quan mirem els gens que determinen la forma de la cara, sí que tenen les mateixes variants. Per tant, clar, fixeu-vos que s'assembla moltíssim, eh? Vull dir que sí que semblaria, no? Per tant, això vol dir que si sé quins són els gens, aquí n'hi havia 50, ara sabem que n'hi ha més de 300, però si sé quins són els gens que hem de mirar, i agafo les persones, i agafo la foto d'una persona, i agafo la seva cara i la fico com si fos per ordinador, tot amb figures geomètriques, són números, és una matriu de números. Jo tinc aquests números que em representen aquesta cara, però puc fer, veieu en colors blaus, per bé ser, tots són números, com puc fer totes les cares i puc tenir 5.000 persones, tenir això i la seva genètica, i llavors amb intel·ligència artificial faig la correlació. I llavors faig el rostre. Per exemple, aquesta noia d'aquí, veieu la foto allà. I aquesta és la que es fa a l'ordinador amb la seva ADN. És a dir, la seva genètica em diu com serà. I a veure, aquí perquè en podeu dir, bueno, és una noia caucàsica i blanca, però bueno, aquí veieu igual la foto en un costat i a l'altre costat la foto que et diu el seu ADN amb aquests programes. Evidentment, són programes entrenats. Què es pot fer amb això? Bueno, se solucionen casos de forense als Estats Units. Casos que no sabien qui ho ha causat, doncs ara, a partir de la sang, faig un retrat robot de qui és la persona que ho ha fet. No? I gràcies a això han tret gent de la presó. Persones que havien dit, és tu qui has fet aquest assassinat, i resulta que han posat a un pobre negre que estaven allà
homeless, que no tenia casa, que estava allí, i després quan fan l'anàlisi, ara que fan l'anàlisi, es veu que era pèl roig amb els ulls blaus. Clarament, doncs no és aquest. L'han fet fora de la presó, evidentment, bueno, perquè l'havien posat injustament. Per tant, què més es pot fer? Doncs mireu, a Hong Kong han determinat que estan cansats, Hong Kong, Àsia, que estan cansats de que la gent tiri mocadors bruts de mocs al terra, la llauna a Coca-Cola, la gorilla estan fumant, i han dit, ja sabem el que farem. Recullen els mocadors, recullen la llauna, se l'emporten al laboratori, seqüencien tot l'ADN, a veure si me'n surto aquí, i fan el seu rostre, el color, i surt després quan vas al metro, tu, literer, bueno, vol dir que ets un guarro, és a dir, tires les coses al terra, tu ets el que ens estàs embrutant. Tu trobes la teva cara en allà. Clar, fa gràcia, però això a Europa no es pot fer. És que per llei de protecció de dades, que s'ha agafat totes les dades genètiques d'algú, i no és un crim tirar una llauna de Coca-Cola al terra, és un, bueno, un delicte menor, no? Bueno, anirem avançant per ja arribar al final, perquè us he dit que ara ja inclús no només podem saber, sinó que podem canviar. La tecnologia CRISPR és tan poderosa, és tan relativament funcional, fàcil, bona, bonita, barata, que ja l'any 2015 van començar a dir potser podrem ja no seleccionar, sinó canviar els bebès i fer-los perfectes. Però què vol dir fer un bebè perfecte? Que tingui no tingui cap problema de visió, que sigui un corredor de fons, que no tingui o tingui poques possibilitats de tenir Alzheimer. Clar, no és el mateix una malaltia que una millora. És a dir, una malaltia és aquest nen tindrà hemofília, li corregim aquesta lletra de l'ADN que li fa falta i així no serà hemofílic. Tindrà una malaltia molt greu de la qual em podria morir, ho arreglem. Però, i si el vull que sigui més alt, això és millora. No és una malaltia. Sí que no tingui problemes de visió, que no de que sigui sec o no, no, de que no tingui miopia. Això es millora. Volem un món en què la gent que tingui diners, això costa diners, millori? Clar, millori de quina manera, no? Passaran als seus descendents. Perquè ara podem posar i treure ADN. Llavors aquí hem d'anar molt en compte, perquè pot haver-hi discriminació econòmica i discriminació genètica. Perquè els teus gens no m'agrada o perquè la gent que no es pot modificar, doncs, clar, ens hem de preparar abans de que passi. I això ve encara amb més potència perquè els algoritmes d'intel·ligència artificial en la genètica que té tantes dades els necessitem per poder funcionar millor. I això també vol dir que podem fer altres coses. Hi ha empreses d'aquestes que hem dit d'anàlisi genètic, de què puc predir a partir de la seqüenciació d'una persona o d'un bebè, que fan servir, evidentment, intel·ligència artificial per predir. On altres troben només dades i no saben què fer, nosaltres trobem solucions, trobem respostes. Hem d'anar molt en compte, però també es pot utilitzar positivament. Això que us ensenyo és intel·ligència artificial i genètica per predir malalties pediàtriques molt, molt difícils de predir, perquè són molt rares. Perquè hi ha només un nen de cada 100.000, o un nen de cada 200.000. Clar, un pediatre no els ha vist a la seva vida, ni estan en el seu llibre de medicines. Com sap? Ja veu que aquell nen té una malaltia genètica, però no sap quina és. Bé, doncs, amb més de 17.000 nens de malalties rares de tot el món, s'ha agafat el seu rostre i s'ha fet allò que us he dit, de fer que la cara pugui ser trobada, diguem-ne, en formes geomètriques i la seva genètica. I això és una app. Aquesta app es diu Face to Face, està feta per metges i diria que només t'has de donar d'alta perquè, clar, el que et diu és li fas la foto del nen que t'arriba i ell et diu amb quina major probabilitat, quina malaltia genètica té. I això és molt important perquè si no tens la malaltia genètica no sabràs com tractar-lo. Aquesta, per exemple, és la cara composada de partir de nens que tenen una malaltia molt rara, mutacions en el TRAF7, que això s'ha fet només amb 28 nens. Però ara ja tens aquesta cara
que una intel·ligència artificial fa la foto al nen i compara punt per punt amb aquesta imatge, no? I llavors pot saber quin gen té. Mireu, aquestes cares de nens quasi s'assemblen molt, oi? Pues no. Cada una d'elles està causada per un gen diferent, és una malaltia genètica diferent. Però com que són subtils, les celles una mica més amunt, els ulls més junts, molt poques diferències, però la intel·ligència artificial és capaç d'agafar aquella foto, pixelar-la i poder analitzar-la i comparar-la. I llavors pots donar un diagnòstic. Vull dir que això és el que ens pot ajudar al futur. Ens pot ajudar també per altres, no només pel rostre, sinó per malalties neurològiques. Hi ha gent que ja està treballant amb genètica i intel·ligència artificial per malalties neurològiques i gent que està utilitzant això també per malalties molt més freqüents, com el melanoma, per intel·ligència artificial agafar la imatge i poder-la jutjar si és una piga o és un melanoma, el fons d'ull, per saber si és una malaltia greu i has d'anar corrents a l'oftalmòleg o no, tot per intel·ligència artificial, i et diuen, has d'anar al dermatòleg, has d'anar a l'oftalmòleg, perquè això que tens no té bona pinta. Això s'està desenvolupant sobretot en països en què els hospitals estan lluny, costa d'arribar, i per exemple a Austràlia, clar, tu tens molta gent que no està ni a Brisbane, ni a Melbourne, ni a Sydney, que està molt lluny. Llavors, només la millor va una vegada a l'any a veure el metge. I li surt una taca d'aquestes, com sabrà si és important, has d'anar corrent o és una piga? Bueno, doncs la intel·ligència artificial ajuda i a més et pot dir en el metge què és el que han de fer. Va tan així, i això és als Estats Units, que cada vegada més van més avançats. Això és el Broad Institute, un dels llocs de medicina del món, allà és a Harvard, que va més avançat, en què diuen que només fent una foto del fons de l'ull, amb OCT, que és això, que tots els oftalmòlegs fan, amb això, intel·ligència artificial i les dades, i tot és amb dades genètiques, tot combinat, poden predir malalties cardiovasculars. És a dir, abans que les tinguis, dir-te, vés al metge perquè començaràs a patir del cor, i més val que comencis ara. Evidentment, la intel·ligència artificial té altres problemes, que haurem d'anar en compte, no deixar gent fora, que sigui no discriminatiu, que no ens doni excés de confiança, que protegim les dades, no? Però és el futur. Entre les dues coses hem de combinar-les. I jo ja acabo amb aquesta imatge de la meva família. Aquí ara veiem el meu pare, que és fill del meu avi, Marfany, de la meva àvia, Bonastre, i aquí en el mig, la besàvia, que és la que s'havia casat amb un andorrà Marfany. Per tant, jo aquí tenim la família, jo aquí tinc trossets de gominoles, per tant, amb els que estem aquí segur que compartim. Ja veieu que important que és la genètica, no només per curiositat, que també, sinó per la nostra vida i pel nostre futur. I jo us volia donar gràcies per la vostra atenció. I estic aquí. I si volen preguntar, jo estaré encantada. Si algú desitja fer alguna pregunta, algun comentari, alguna especificació sobre algun dels... S'han quedat aplatanats. Sí. No, però veieu el potencial. Fixeu-vos que és una eina poderosíssima, però com totes les eines, s'ha de regular, s'ha de fer servir en el context que cal. És com tot. Sí? Espera, espera. Un moment. On queda la selecció natural? No, la selecció natural continua actuant, el que passa que no al mateix nivell que els altres animals, però això mai. L'humà sempre s'ha protegit des que l'humà existeix, que agafa els dèbils i els intenta que puguin sobresortir, que puguin continuar o no. Però, per exemple, te diré una cosa. Que si hi ha algú d'aquí que estigui en una clínica de fertilitat, ho sap. Els humans, dintre de totes les espècies, són poc fèrtils. Costa molt de quedar-nos embarassats. Al voltant del 70%
de les fecundacions ni s'implanten, o si s'implanten s'avorten immediatament. 70%. Això és selecció natural. Et queda un 30%. Després tens tot el problema de les malalties genètiques molt greus, que molts individus ja no podran reproduir-se. Neixen, però o moriran abans o són infèrtils. Això és selecció natural, també. Però la selecció natural funciona quan no hi ha altres eines que la genètica. Però els humans tenim una altra eina, que és la cultura. La cultura ens ha fet forts. La cultura ha fet que encara que no tinguem una pell molt peluda, ens puguem protegir i posar-nos a roba. I això vol dir que podem ocupar altres espais. És a dir, els humans fan servir la cultura per complementar la seva naturalesa. I no podem renunciar a això. Perquè és que si no, dels que estem aquí no n'hi hauríem ningú de viu. O potser per casualitat un. Sí? Llavors, no, diguem-ne que nosaltres fem escac i mat, però la selecció natural, amb les coses molt greus, encara actua. Encara actua. Sí, no, no, és que a més també ho deia perquè jo vaig estar fent pràctiques a la Quirona, en el laboratori de fecundació in vitro, sí. I és veritat que feien el TGP, el diagnòstic aquest de les cèl·lules, i clar, veus que ja no només això, sinó que parelles ja d'edat molt avançada, després de molts, molts intents, al final ho aconsegueixen, no? Clar. Però aconsegueixen gràcies a la reproducció assistida. Clar. És clar, aquesta pressió també... Sí, sí, però també et dic una cosa, el problema, en part, sí, hi ha diversos problemes, de la infertilitat hi ha molts problemes, però un d'ells és l'edat de les persones, l'edat de les dones en particular. Les dones no ens en donem compte, però els nostres òvuls perden molt fàcilment qualitat a partir d'una certa edat, a partir dels 35. Clar, la gent que es queda embarassada, mira que bé, fantàstic, molt bé, has pogut, però hi ha molta gent que no. Els homes també, com més va... Clar que poden tenir, però l'esperma tampoc té la mateixa qualitat que quan ets jove. Jo, la gent que treballa amb mi, tots són, per casualitat, han sigut noies, i totes estan quedant embarassades l'últim any de tesi. Però clar, van començar la tesi quan tenien 22, 23 anys, i estem parlant dels 27, 28, que encara és una molt bona edat, és molt jove. Llavors em diuen, oh, és que jo pensava que tardaria molt. I dic, a veure, ets jove, la teva parella és jove, no teniu cap problema. Doncs, escolta'm, la natura funciona, però la millor d'aquí, 8 anys més, no, clar, tu t'estàs comparant amb la teva germana que té 8 anys més, però és que tu ets més jove, però és que embarassats la primera. Oh, doncs clar, és el que passa, entens? Vull dir, en general, evidentment hi ha gent que té dificultats. I després hi ha una altra cosa que és, que no sabem encara el seu efecte, que són els disruptors endocrins. Hi ha molts plàstics derivats del petroli, hi ha moltes coses que interfereixen hormonalment, i encara jo crec, o sigui, ho veiem en els peixos, però no sabem les persones quin és l'efecte. I si part de la mala qualitat de l'esperma, per exemple, perquè els òvuls tenen mala qualitat de l'edat de la mare, però com que els òvuls es van fer quan estava el bebè fet un fetus de 4 o 5 mesos, és a dir, totes les dones que estem aquí van fer els òvuls quan estaven dintre el ventre de la nostra mare i es van quedar allà aturats. Llavors, quan tu madures sexualment, vas acabant de madurar l'òvul, però ja estava fet. Però en canvi els homes no, perquè van replicant, a partir de la maduresa sexual és cada 15 dies, no? Van fent replicacions, etc etc etc. Llavors, si s'alimenten o tenen aigua que té disruptors endocrins des de jove, no sabem quin efecte pot tenir això amb la qualitat de l'esperma, no? I hi ha molts imponderables, però jo crec que si la gent se dediqués més jove, jo no dic als 18 anys no, però a partir dels 25 fins als 30, segurament moltes parelles no tindrien les dificultats que tenen 10 anys més endavant. Moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres el que jo considero que ha estat una conferència magistral. Ens ha dit moltes coses positives. Jo m'agradaria que ens parlés una mica dels perills també d'alguna manera pot allò comportar el que és la manipulació genètica i potser en un futur no llunyà fer realitat el que l'Asimov fa uns anys ens va escriure. Moltes gràcies. Sí, no he volgut entrar en la part bioètica. He anat tirant una miqueta cap aquí dient bueno, hi ha coses negatives, hi ha coses positives, però evidentment hi ha moltíssimes consideracions bioètiques en tot el que he dit. Des de la selecció d'embrions, i la part de manipulació genètica, al final, encara més. Llavors, hi ha diverses coses aquí. Nosaltres estem a Europa
I Europa té un tipus de normatives que són molt conservatives i molt respectuoses, i també amb la protecció de dades genètiques. Però nosaltres, Europa, si ens considerem conjuntament, són 400 milions de persones i al món són 8.800. La nostra manera de mirar la vida, la nostra filosofia de vida, la nostra bioètica no és la mateixa que, per exemple, la que poden tenir a Àsia, que veuen el món molt diferent de com el veuen nosaltres. No dic ni millor ni pitjor, el veuen diferent. No és que no tinguin bioètica, ells la tenen, però al final la bioètica sempre és grisos. I veuen els grisos diferents, són dilemes ètics. Veuen diferent els dilemes ètics aquí que allí. Això fa que pot passar com passa ara, que aquí a Europa està absolutament prohibit a tots els països, manipular genèticament un embrió, i en canvi tu puguis anar als Estats Units i les lleis no són tan clares, però és que depèn d'en quin país vas, per exemple, al Japó ho consideren que si és per benefici, o sigui, no per malefici, per fer alguna cosa dolent a l'embrió, sinó que és per millorar l'embrió, ho consideren acceptable. I, per tant, aquí potser no ho fem i allà sí. Llavors aquest és el problema, el món és global, les lleis són les que són, però passa com a la gestació subrogada, que aquí és superil·legal, doncs mira, la gent va als Estats Units i torna amb la criatura. Ah, doncs no s'ha de fer. Ah, doncs aquesta gent farà el mateix. Jo vull un fill d'una determinada, una filla d'una determinada manera, me'n vaig al país en què m'ho permet fer, perquè les seves lleis m'ho permeten fer i tenen el coneixement, i torno amb la criatura. Qui li dirà res a aquella persona? No ho sé. Llavors, ens hem de plantejar molt, molt seriosament què volem fer i com ho volem fer i quin món ens quedarà. Sobretot el que parlem de manipulació genètica humana. Però també us he de dir una cosa. Es parla molt de que l'humà arribarà a Mart, posem-ho proper, o a la Lluna, a fer una colònia. Si els humans hem de fer una colònia a la Lluna o a Mart, o es manipula genèticament el genoma humà, o aquelles persones no sobreviuran. Perquè l'humà està creat, seleccionat per viure a la Terra, amb aquesta atmosfera, amb aquesta pressió d'oxigen, amb aquesta gravetat. Quan vas per l'espai, només per la radiació còsmica, el munt de mutacions que tens fa neurones que es morin i càncer. És que no arribaran. Abans haurem mort d'una altra cosa. Ens preocupa si es viuran d'algues. Bueno, és interessant. Però és que segurament haurem d'enviar robots, perquè els humans no sobreviuran a 9 mesos de viatge interespacial. No sé si heu vist mai els que viuen a les òrbites espacials, que no estan a l'espai, sinó que estan aquí, després de 6 mesos. Clar, els veieu que no poden caminar, lògica, perquè els músculs i tal. Clar, però tu veus el que veus de fora, però no veus com estan per dins. El calci dels ossos, com que estàs amb una gravetat tan baixa, ha sortit de tots els ossos i està circulant en sang. Les artèries estan pitjor, o sigui, imagineu-vos, estan totes dures, calcificades. El cervell té problemes. Hi ha bibliografia, la gent no la llegeix, però hi ha articles científics que comparen com està el cervell de les persones al cap de 5 anys d'estar a les òrbites espacials i la persona, el mateix enginyer que s'ha quedat a Terra i un altre que s'ha anat a l'espai. I es compares? Els ventricles del cervell més grans. Què vol dir? Que tens menys neurones, neurodegeneració. Per tant, haurem de fer coses. No ho sé, eh? O enviar. Vull dir que a la millor ara ens sembla tot horrorós i arribaran a circumstàncies que direm, doncs haurem de modificar-los, perquè és que si no, no viuran. No sé, eh? Vull dir, pensem-hi. La ciència-ficció ens ajuda a plantejar-nos les coses abans que arribin. Bona tarda, jo també agrair la conferència de la doctora Mazón. Nosaltres, la meva parella i jo, vam tenir l'oportunitat de tenir-la com a docent a la UB fa uns 10 anyets. Gràcies. I encara ens recordem de les classes. Uau. Això, buah, em sento ara, estic estarrufada com un fong. Que bé.
I jo tenia un parell de preguntes. La primera, com has dit tu aquí a la presentació, la importància de l'epigenètica, de l'ambient, que s'està demostrant que cada vegada és molt més important, per exemple amb el tabac. I jo et volia preguntar pel tema de la contaminació atmosfèrica. Per tots els que vivim en ciutats, cada dia estem inhalant doncs molta pol·lució, com afecta això als nostres gens? I després una altra, que era la tecnologia CRISPR, que quan la veurem ja comercialment utilitzant-se, per exemple, per evitar tumors o càncer. Val. Bueno, començarem per la primera. És una cosa que s'està estudiant. Està claríssim que primer, que l'epigenètica és important, segur. Però jo et faré un exemple. En general, la genètica vindria a ser com tenir un botó per obrir i tancar la ràdio i l'epigenètica modular. Pots baixar més la veu o no. L'epigenètica, en principi, és una modulació. És que l'ambient actua sobre el genoma per poder adaptar-se una mica millor a la situació que té. Val? El genoma és el que és, el que has heredat, però l'epigenètica t'ajuda a adaptar a les circumstàncies, sigui un teixit, sigui un òrgan, o sigui perquè t'arribi de l'exterior la contaminació. La contaminació està clara que és un fenomen important en l'epigenètica, però encara, depenent de com, no sabem quins seran els efectes. Hi ha gent que ho està estudiant. A Estats Units hi ha llocs als Estats Units on hi ha una contaminació brutal, que a més coincideix amb els barris més pobres, i en el que s'està veient que hi ha tota una sèrie de malalties i de problemes de salut que no s'expliquen per la genètica i per tant s'han d'explicar per l'efecte que té aquella contaminació excessiva, no només de l'aire, sinó de l'aigua, que té molts components, metals pesats, etc. A l'ICG Global, a Barcelona, per exemple, jo conec grups que estan treballant amb l'efecte de la contaminació i l'efecte de tenir espais verds en l'epigenètica dels nadons. I estudien placenta, que evidentment és una part embrionària, i també llavors te fan també tota una sèrie de mesures, transcriptòmica, bueno, fàcil, no? No pot ser intrusiu amb un nadó, però estan veient diferències. Quin efecte això té a llarg termini? No ho sabem. No ho sabem. Val? Per tant, estamos en ello. Sí, sí. Hi ha molta gent, no jo particularment, però sí que hi ha gent. Respecte a CRISPR, a veure, CRISPR en càncer ja s'està aplicant, però en assajos clínics. No encara totalment, però en assajos clínics sí. Va començar a la Xina, perquè allò que dèiem dels comitès de bioètica, els comitès de bioètica a la Xina van arribar mitja hora i van dir aquesta gent està a punt de morir de càncer, hi ha un tractament potencial, oi que s'han de morir? Doncs morir per morir, però vamos que esto es la millor cura. I per tant van tardar mitja hora. Als Estats Units van tardar 2 anys en la mateixa situació, malalts terminals de càncer, que els han donat a tot, que no hi ha res, i que per tant l'únic que els hi queda és això. Se'n moren, clar, perquè hi ha molts que estan molt avançats, però també n'hi ha que se'n curen. Per això estan avançant. Primer van començar amb un nombre petit i ara estan amb un nombre més gran. El que passa que volen trobar en quin tipus de càncer concret serà el més eficient. I estan buscant càncers molt raros. Càncers de cèl·lules, de leucèmia, de no sé què, que molt clarament ells veuen que d'aquesta manera poden actuar sobre alguns punts. Perquè hi ha diferents maneres d'actuar en CRISPR. Una és intentant arreglar el gen que no, que en aquest cas no seria càncer, seria per teràpia, com per exemple de l'ull, i s'ha fet. O manipular els teus propis glòbuls blancs perquè aquests glòbuls blancs, com una carta, és a dir, unes cèl·lules modificades que es posen una altra vegada dintre el pacient i que siguin elles les que destrueixin el tumor. I només amb variació de 2 o 3 gens, fent-los més actius, aconsegueixes que aquells glòbuls blancs del mateix pacient destrueixin, s'infiltrin i destrueixin el tumor. El problema de fer això és que has activat tant el sistema teu immunològic que potser et salves del tumor, però no se sap, podria ser que tinguessis un autoimmune com a conseqüència. Ara, el sistema immunològic, però bueno, és que l'altre era morir-te. I dir que un autoimmune tenim altres maneres de tractar-les. Sí? Però, per exemple, per teràpies de malalties rares ja s'està a punt de comercialitzar per un gen concret una malaltia concreta. O sigui que ho veurem. El problema és, serà car. Serà molt car. I tornarem a estar igual que sempre, no? Qui ho paga? Als Estats Units, doncs mira, pots fer Breaking Bad, mira, te poses narcotraficant i aquí el problema serà que els recursos són limitats
i segurament serà teràpia de tercera línia. Quan no t'ha funcionat la primera, no t'ha funcionat la segona, si has sobreviscut, tercera línia. Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Agraïm a la conferenciant que ens ha fet una exhaustiva classe magistral sobre aquests 40 anys i cara al futur, el que ens espera. I agrair al públic assistent i el que ens veurà després per internet doncs, tota la vostra atenció i interès, i desitgem doncs, que pugui tirar endavant en el bon sentit aquesta evolució de la genètica. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies.